La Comissió Balear de Medi Ambient ha aprovat la declaració d'impacte ambiental de la modificació número 3 del Pla Territorial de Mallorca. Però el seu informe insta el Consell a paralitzar la concessió de noves places turístiques a les zones madures més saturades. Específicament, la Comissió de Medi Ambient parla de Platja de Palma, Serenal de Llucmajor i de tres zones madures de Calvià, Magaluf, Palmanova i Santa Ponça. La presidenta del Consell de Mallorca ha respost que els seus plans van més enllà. En aquest moment estem treballant per fer una eliminació de la bossa de places turístiques a tot Mallorca, no només a les zones madures, com fa la recomanació de la Comissió Balear de Medi Ambient, que no deixa de ser una recomanació. La borsa turística de Mallorca actualment té unes 12.000 places, entre hoteleres i de lloguer vacacional, mentre que les places ja ofertades són 408.000. La intenció és que la supressió de la borsa vagi inclosa al nou Pla Territorial Insular, que previsiblement s'aprovarà abans de les eleccions del maig. El candidat del PP a la batllia de Palma, Jaime Martínez, ha demanat que el govern faci feina per reconvertir Platja de Palma i que es fugi de debats estèrils. Sostre de places turístiques, de zones madures i no madures, de totes les Balears, de Mallorca i de Palma, està limitat ja fa molts anys. Això són debats estèrils i debats per fer propaganda de nou damunt aquesta saturació que ha creat el govern. La nova llei del turisme, aprovada l'any passat, va establir una moratòria de 4 anys per a la concessió de noves places a tot l'arxipèlag.